hem escoltat el pregó i cantat a cor És Mahón a la plaça de la Constitució, davant del balcó de l'Ajuntament, podem assegurar que les festes de Gràcia han començat. La nostra intenció és conèixer de primera mà les pregoneres d'enguany. Per això, hem quedat amb Cristina Fernández Coll, presidenta de l'associació ALBA. Com definiríeu ALBA des de dins? Bé, evidentment som una associació de dones afectades de càncer de mama i en realitat som un grup de companyes i de germanes lluitadores i valentes que ens ajudem amb allò que podem i que estem per tota persona que ens necessiti. Quina és la història d'ALBA? ALBA va néixer l'any 2000. Es començaren a reunir un grup de dones afectades a l'Hospital Verge de Toro i en realitat el que responia era unes necessitats que teníem les dones relacionades amb el fet de tenir un càncer de pit, que té que veure amb la feminitat, amb allò que sentien davant les mutilacions que havia de pits i de més, i per ajudar-se mútuament i també la idea de poder ajudar altres persones que haurien de passar en qualsevol moment per lo mateix que havien passat. Quan vau tenir la notícia de que seríeu pregoneres de les festes de Gràcia? Bueno, mira, va anar gros. O sigui, a nosaltres mos ho van proposar, llavors, clar, jo havia de fer una junta, de convocar una junta directiva perquè és una decisió que s'ha de prendre en el grup i mos vàrem anar a dinar fora de Mo, per no hi havien tancat curs d'ALBA perquè nosaltres l'estiu tancam i van dir, mira, anem a dinar a un lloc que estigui una mica retiradet i arribàvem al restaurant, hi havia una taula com de 50 persones que celebràvem un aniversari i justament havia aquella taula una persona que fa feina a la regidoria de festes i clar, no sabíem, mos havia dit l'Ajuntament que fossin discretes, que només mos ho proposaven i bueno, va ser desastre, o sigui, una il·lusió per aquest reconeixement a una associació que som dones afectades, altruistes, que quasi totes hem tingut períodes a la nostra vida complicats i ha estat un regal, o sigui, duim un estiu emocionadíssimes, és tremendo. Quantes persones pujareu en el balcó de l'Ajuntament? En el balcó de l'Ajuntament seran 9. Serem totes les dones que han estat presidentes i la junta directiva actual. I quin és el missatge que voleu transmetre a tot el poble de Mo i visitants? Bueno, bàsicament el missatge d'agraïment, perquè ens sentim profundament agraïdes d'aquest reconeixement, el missatge de que estem molt contentes de que hagin comptat amb una associació que d'alguna manera volen representar a tot el teixit associatiu de Mo, perquè pensam que és una forma de participació i de fer ciutadania fantàstica. I després un missatge, evidentment, d'esperança, d'alegria i de vida. O sigui, nosaltres hem patit càncer, algunes estan en procés de recaiguda, algunes estan començant un procés, però sobretot el missatge que volem donar és que nosaltres tenim força, tenim alegria i tenim il·lusió per seguir endavant i un missatge de vida totalment. No sé si mos sortirà perquè, clar, estem molt emocionades. Un missatge de força, de vida, d'alegria. Moltíssimes gràcies i us esperam dia 6 en el pregó. A tu, Toni. Moltes gràcies a tu.